ells es mouen per interessos. És a dir, mentre se juga això, jugarem tu. No tenen el sentiment d'amistat com a tal. El Max és un nen superrígid, o sigui, a la vida tot és blanc o negre, no hi ha termes mitjos, és a dir, per posar un exemple, si tu li dius demà si no plou anem a la piscina, si no plou però t'has trencat una cama és igual, has d'anar a la piscina perquè no plou. Aquesta és la dificultat més gran que té, almenys que jo com a mare li puc veure perquè és molt difícil. Doncs tot no és blanc i negre a la vida i clar, el que ell ho vegi així, a nivell de la vida quotidiana, això els crea molta angoixa, no entendre per què no és tot com ells ho veuen. Aquesta és la dificultat més gran que jo m'he trobat. A nivell d'autisme, un autista sever és molt evident. També aquests nens depèn el nen les característiques que tingui. Jo puc parlar del meu aparentment no. De fet, jo vaig detectar que a algú li passava i no vaig tenir de convèncer ningú, però era com que sí, a algú li passa, i em deien a l'escola, no, i deia, a algú li passa, vull dir que... Perquè t'adones que aparentment no se li... Suposo que a mesura que es fa gran anirà, però clar, quan són petits, bueno, però a mesura que es fa gran serà més evident, i de fet, des de fa 2 anys que està diagnosticat, ara és més evident, però l'has de conèixer per veure que algú hi ha.